La Biblioteca del Fondo ha estat l'escenari aquest dijous de l'acte d'inauguració de la Setmana de la Ciència, una iniciativa que oferirà una vintena d'activitats sobre la cuina, la salut i la llum fins al proper 22 de novembre. El primer tinent d'alcalde, Esteve Serrano, i el catedràtic de Nutrició i Bromatologia de la Facultat de Farmàcia de la Universitat de Barcelona, el doctor Abel Mariner, han estat els encarregats de donar el tret de sortida a unes jornades que pretenen apropar la ciència a la ciutadania. El programa inclou diverses activitats. Una de les que s'han pogut gaudir aquest dijous ha estat la Masterclass de Tècniques de Cuina Innovadora. Pere Castells, coordinador de la unitat UB Bullipèdia del Campus de l'Alimentació, ha ensenyat als assistents com la ciència ajuda a la cuina. Emulsions, pastisseria al microones o esferificacions han estat les grans protagonistes. Aquest és el tercer any que Santa Coloma s'afegeix a aquesta iniciativa coordinada per la Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació. A la nostra ciutat, la Setmana de la Ciència compta amb la col·laboració de les biblioteques al campus de l'alimentació de la Universitat de Barcelona, la Fundació Hospital de l'Esperit Sant i el Centre d'Educació Ambiental Ecometròpoli.